Hola, sóc la Neus i ell és en Pep. I pels que no ens coneixeu, la Gralla no és només una llibreria, és també una papereria amb una gran secció de productes que ara us presenteu. Veniu! Disposem d'una àmplia gamma de material escolar. Material d'oficina, amb consumibles informàtics, tot tipus d'accessoris pels despatxos i escoles, així com una àmplia gamma de material de belles arts. Hola, doncs mira, ja coneixeu la nostra planta i ara que ja sabeu on som, espereu veure'm ben aviat. Vinga! Adéu!